No, totes volem un rinxa blau. Baixa el mòbil. Hòstia puta. Me diste tanto. I amb la teva nòvia feu això del poliamor? Pasó el tiempo, sigo bailándolo, sigo bailándolo, sigo bailándolo. Welcome to my world. Em flipa. Sigo bailándolo. No t'enganyis, Andrés. Qui ho és pobre, mor pocs. Però que sempre més important el teu que el meu. No estic dient que sigui més important, tinc uns horaris. Estem anant a la mani del 8M. Descobriment del clítoris com a òrgan fonamental de poder. Esto puede ser muy heavy. Entre les games tinc un tresor. Manrot.